Intimanoa, nostre capelat e bretu mai estimat. A 16 ans, fa duc citadem peila mairalo e a SNDS uxita. Quenes prejudicis com aquenes huelles de tardor. Jo ja no escriu i el paper m'escriu a jo. Ago, mai, més dubtem insumiadu d'era termiera d'Ireda, peira Bordeus, bandera i estu. Demàs que me lleu eren de curs de gira. Aprenir que el respecte era mancança d'et. D'era moen que et desamurs de mainatge. Va plor, va plor. Jo és escenari, si sé que ressones, un que pugui arreglar i per cada... Ja, ja per a plaça. Per clau a mera guia, un que em veia paller, i no aguanta era nautada i ura, de daera talla, de talla... Ma copina. Era neu en cim en pieig, eterna primavera, seu a rima i perquè a jeve ho érem d'era mare i jo. Ue pensi que ja arribarà temps de vell morir a quimera. Animat? No sabes això que perdes en què aquest em vas. Et perdes les verdes pintures que l'heu floriran frunduses. Imatges que perduren era pluja, si us es loses. Es nostres causes, causalitat eterna. Si us es rajoles ressona jo alerma. Mumbam, en a mi absència me fa bo vigilar a caserna. He brindat per jo quan arribarà net de Sant Joan. Ha deixat sau ara pats, lluitar a guerra. Cuidar a terra, representar a lengua, no deixes que...